Recta final del procés per escollir el nou síndic de Greuges. Aquesta tarda es farà el recompte final de vots. Un recompte envoltat de polèmiques, ja que dos dels candidats, Joan Tamayo i David Lobo, han retirat la seva candidatura tillant de frau el procés d'elecció. Una denúncia que ratifica la que va fer dissabte l'Observatori Ciutadà Municipal de Terrassa, queixant-se d'irregularitats en els vots efectuats a través d'internet. Hola, què tal? Molt bona tarda. De seguida entrarem més a fons sobre aquesta qüestió, però avui també els parlarem de drets humans. I és que l'Ajuntament de Terrassa s'assuma a la commemoració del Dia dels Drets Humans amb la Constitució de la Comissió Ciutadana del Seguiment i l'impuls de la Carta Europea de Salvaguarda dels Drets Humans. Per fer-ho, el Consistori signarà dijous un conveni amb la plataforma Espai per a la Defensa dels Drets Humans i Socials de Terrassa. I en esports veurem l'empat a un del Terrassa Futbol Club al camp de la Pobla de Mafumet. Els agarens tanquen l'any sense guanyar fora de casa. Joel ha avançat els d'Agustín Baques en el primer temps, però Rodri ha empatat en el segon des del punt de penal. Un empat doncs, que els situa cinquens a cinc punts del play-off. La soprano Bárbara Hendrix ha actuat aquest diumenge a Sant Cugat amb un concert sobre la segregació racial als Estats Units. L'actuació de Hendrix ha estat l'última del 48è Vol d'Am Festival Internacional de Jazz de Barcelona d'aquesta temporada a l'equipament Sant Cugatenc. Aquesta tarda es farà el recompte final de vots per escollir el nou síndic o síndica de Greuges de Terrassa. El procés, però, no finalitza avui. Segons el reglament, l'alcalde tenia en compte el resultat de la consulta ciutadana i prèvia valoració de la Junta de Portaveus sotmetrà al ple municipal l'elecció del candidat. El procés, però, s'ha enterbolit en la recta final amb la retirada de dos candidats per presumpte frau en les votacions a través d'internet. Aquesta tarda, a dos quarts de set, hi haurà l'acte públic de recompte de suports al procés d'elecció i nomenament del síndic de Greuges. Es farà la suma de tots els vots emesos, tant virtuals com presencials, d'on en sortirà un guanyador. No seran en el recompte, però, ni Joan Tamayo ni David Lobo, que han retirat la seva candidatura a última hora titllant de frau al procés d'elecció. Tamayo, advocat i activista pels drets humans, ha emès un comunicat en el que ratificava la denúncia feta divendres per l'Observatori Ciutadà Municipal de Terrassa, queixant-se d'irregularitats en els vots efectuats a través d'internet. També hi el procés de frau democràtic sense límits i de caciquil. A l'hora considera que no compleix la llei de consultes referendàries i que aquesta suposada il·legalitat està acusada per pràctiques fraudulentes d'algunes candidates. L'activista també ha demanat disculpes a la vintena d'associacions i entitats que li han donat suport per si la seva decisió els decep. Després d'aquest anunci ha estat Lobo qui també ha retirat la seva candidatura, subscrivint les paraules de Tamayo. Així doncs, en el recompte que es farà a l'Ajuntament aquesta tarda, podran guanyar sis candidatures. Miriam Bosch, Maria Isabel Cazorla, Jordi Estapé, Xavier Gallego, Guillermo Izquierdo i Anna Muñoz. Ja dissabte l'Observatori Ciutadà Municipal ha reivindicat davant l'Ajuntament que s'anul·li tot el procediment participatiu. Denuncien que el govern municipal no ha posat en marxa la comissió de control i seguiment que pertocava i que algunes candidatures han rebut vots de forma fraudulenta. Clam de l'Observatori Ciutadà Municipal davant l'Ajuntament de Terrassa per demanar la nulitat del procés d'elecció de la nova sindicatura de Greuges. Assenyalen que algunes candidatures han rebut vots de forma fraudulenta. Haurien recollit dades de ciutadans de Terrassa, com ara el seu nom, el DNI, la data de naixement, i haurien creat un correu electrònic per emetre el vot per ells. Des de l'Observatori es denuncia que l'Ajuntament no ha posat en marxa la comissió de control i seguiment que pertocava en compliment de la llei de consultes no referendàries i sol·liciten una auditoria que detecti el nivell d'usurpació de la personalitat que es pot haver produït en el vot electrònic. La, el frau és molt fàcil. Diu, en qualsevol llistat de, de, de noms i dates de, de naixement i d'NIs es pot crear un correu i votar per una tercera persona només obtenint aquestes dates. No hi ha cap procediment previst per controlar que això no passi. Hem posat llistats a pelucaries, tot puesto, l'han agafat i després de cop apareixen les votacions. Doncs això ens sembla perquè, que per una institució com com la síndica o el la síndica de Greuja, això no és gaire, no sé, entre cometes, no ètic. ètic. Eh? No és que l'Ajuntament no en sàpiga de fer un procediment en garanties. Volem entendre com arriben a fer un procediment amb la consciència, se suposa que tenen, de que és un procediment que no està blindat, que no té garanties i que és, és, és possible el frau. El volem entendre-ho i volem donar responsabilitats. La forma en què s'ha organitzat el vot presencial també és una de les qüestions que posen en entredit des de l'Observatori, denunciant que no s'han nomenat representants que controlin la mesa disponible, situada a la plaça d'Idó, i lamenten que aquesta mesa sigui l'únic punt on els ciutadans poden votar presencialment. Hauríem de posar-se més taules i menys sistema de vot electrònic. Això limita la participació de la gent que està als barris, de la gent gran, que podia haver participat en, aquest, en, aquest, en aquesta votació. Des de l'Observatori Ciutadà esperen que els grups polítics el citin per la Junta de Portaveus, que serà l'òrgan que analitzarà els resultats de la votació al càrrec de síndic de Greuges. Una comissió ciutadana vetllarà pel compliment de la Carta dels Drets Humans. En un acte institucional, el consistori signarà dijous un conveni amb la plataforma Espai per a la Defensa dels Drets Humans i Socials de Terrassa. També s'ha organitzat una actuació a la plaça del Vapor Ventalló. L'Ajuntament de Terrassa s'assuma a la commemoració del Dia dels Drets Humans amb la Constitució de la Comissió Ciutadana de Seguiment i Impuls de la Carta Europea de Salvaguarda dels Drets Humans. Per fer-ho el consistori signarà dijous a la tarda un conveni amb la plataforma Espai per la defensa dels drets humans i socials de Terrassa. L'acte comptarà amb una conferència del president de l'Institut dels Drets Humans de Catalunya, David Bondia, sobre el paper que tenen les ciutats en la defensa d'aquests drets fonamentals. A més s'ha organitzat una actuació per a tots els públics a la Plaça del Vapor Ventalló. La interpretació anirà a càrrec de l'alumnat dels batxillerats artístics dels instituts Torre del Palau i Vila de Cavalls. L'acompanyament musical el farà un quintet de metall del Conservatori de Terrassa. La iniciativa s'enmarca en els compromisos aprovats en el ple municipal l'any 2000. Amb aquesta comissió, Terrassa se situa com una de les ciutats pioneres a l'Estat en emprendre accions de defensa i vetlla de la Carta Magna dels Drets Humans. Aquest matí, una delegació de la Junta Directiva del Consell de Joves de Terrassa, encapçalada per la seva presidenta, Patri Reche, ha visitat l'Ajuntament per reunir-se amb l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart. Durant la trobada a la seu d'alcaldia s'han tractat diversos temes, entre els quals destaquen certs canvis en l'organització del jove de la festa major de l'any que ve. El Consell de Joves li ha proposat a l'alcalde canviar l'ubicació actual de l'emblemàtica festa dels joves terrassens per millorar-ne la qualitat. La idea és continuar fent els concerts a Vall Paradís, però no en el Torrent de les Bruixes com es feia fins ara, sinó en la part baixa del parc, per donar més visibilitat a l'activitat i guanyar espai de l'escenari. També es vol reduir el nombre de grups i millorar la qualitat de les actuacions. que era difícil En Vall Paradís, però Can Barallada ha recollit aquest diumenge joguines per la campanya de Nadal de la Creu Roja. L'Associació de Veïns per la Unitat del nostre barri ha organitzat tot un matí de música i actuacions. <tots> El barri de Can Parellà ha acollit aquest diumenge una gran recollida de joguines per la Creu Roja. Més d'un centenar de veïns i veïnes s'han apropat al casal cívic del barri per contribuir a la 38a campanya als seus drets en joc. Actuacions musicals, molt d'ambient, però sobretot amb les joguines com a protagonistes, han estat el denominador comú de l'acte promogut per la jove associació de veïns per la unitat del nostre barri, creada fa poc menys d'un any. Can és un barri molt solidari, un barri que està molt acostumat al, al moviment veïnal des dels, des dels anys 70. Tenim una característica que som un barri extraradi, estem molt allunyats de tot el que es pot fer al voltant de la ciutat de Terrassa i la nostra associació és una associació amb gent molt jove, amb gent molt, amb molta il·lusió, molt implicada i suposo que l'empenta nostra i les ganes del barri fan una, una bona barreja. La Creu Roja fa una crida perquè tots els terrassencs que puguin contribueixin a donar una joguina nova, educativa, no sexista i tampoc de gaire bèl·lic. L'objectiu és arribar a 1.500 nens. Avisen, però, que encara falten unes 1.500 joguines. Si sí, no en falten, en falten per cobrir ben bé la meitat. Vol dir que... I l'objectiu és aquest, vull dir que hi hagi unes joguines que siguin personals. Per... Normalment donem dues joguines per, per cada nano. Eh? De manera que una sigui per compartir i l'altra sigui com més personal. No? La cinquantena de voluntaris de la Creu Roja seguiran ben actius durant totes les festes. El diumenge 18 de desembre la recollida es trasllada a l'Esfèric, al soci esportiu de la Cogullada i a l'Estadi Olímpic del Terrassa. Els voluntaris recorden però que les donacions de joguines es poden fer tots els dies a la seu de l'entitat, al número 10 del carrer Fra Bonaventura Gran. El Terrassa no ha passat de l'empat a un contra la pobla de Mafumet. Malgrat que els agarens s'han avançat tres minuts abans del descans, la pobla ha equilibrat el partit amb un penal. Els homes d'Agustí i són ara cinquens a cinc punts del play-off. Diumenge s'acomiadaran de l'any rebent la visita del Cerdanyola. El Terrassa Futbol Club tancarà el 2016 sense guanyar lluny de l'estadi olímpic. Aquest diumenge, els d'Agustín Vaques han desaprofitat una bona oportunitat de trencar amb aquesta estadística el no passar de l'empat a un amb la Pobla de Mafumet. I això que els agrencs s'han avançat en el marcador tres minuts abans del descans, quan el defensa Joel ha rematat de cap al fons de la porteria una bona centrada de Belillas. En el segon temps, la Pobla ha estirat línies i ha equilibrat de nou el partit en el minut 68, quan Rodri ha superat Ortega des del punt de penal. El porter del Terrassa, amb les seves intervencions finals, ha salvat un punt per al seu equip. Els jugadors han fet un treball espectacular durant tot el partit, la segunda parte quizá más defensivo, que el, el rival pues arriesgado y, y, y tenía necesidad de estar más arriba y apretando más y, y, y bueno te sabe te sabe mal porque porque bueno yo creo que hoy era el día que, que podíamos haber conseguido un, una buena victoria a domicilio y, y dar un golpe en la mesa bueno, para presentar nuestra candidatura ahora que prácticamente estamos acabando la, la primera vuelta por lo tanto pues bueno un poquito amargo pero pero también consciente de que de que el rival pues bueno, tiene jugadores de un nivel muy alto que posiblemente muy prontito los veremos jugando en el fútbol profesional y que, bueno, y que el equipo ha hecho un trabajo espectacular. El Terrassa puja fins a la cinquena plaça, però els llocs de play-off descents s'allunyen i ja es troben a cinc punts. Diumenge s'acomiadarà de l'any rebent la visita del Cerdanyola. Continuem a tercera divisió. El Cerdanyola ha aconseguit una victòria solvent i molt necessitada davant la muntanyesa a la 18a jornada del grup 5. Els cerdanyolens s'han refet després d'un inici de partit tan fred com la temperatura d'aquest diumenge a la tarda al municipal de Fontetes. I els de Toni Escudero han dut el pes als primers minuts amb ocasions clares. Però a poc a poc els locals s'han anat refent, uh, s'han anat fent amb el ritme del partit i creant alguna ocasió clara fins que a punt d'acabar el primer temps Daisuke ha engaltat una canonada des de fora de l'àrea per posar per davant el Cerdanyola. El gol ha esperonat els de Carrillo, que han agafat les regnes del maig i no han deixat jugar a la muntanyesa en els següents 45 minuts. Tot i això, no han pogut concretar cap contraatac fins a temps afegit, quan Ramon Rovira ha a la xarxa una jugada de pitu. Amb aquesta victòria, els de Toni Carrillo trenquen una mala ratxa i s'allunyen de la zona perillosa de la classificació. Parlem ara d'hoquei herba femení. Carola Salvatella ha sentenciat per al Club Agara en el derbi contra el Club Deportiu Terrassa. Un partit que ha finalitzat 0-1 donant 3 punts a les ratllades davant d'un rival que ha merescut més. D'altra banda, l'Atlètic, tot i fer un bon partit, no ha pogut amb la Reial Societat a Can Sales. La divisió d'honor femenina d'hoquei herba s'ha reprès aquest cap de setmana després de concloure el Campionat del Món Sub-21. El partit més atractiu d'aquesta vuitena jornada era el derbi que afrontaven el Club Deportiu Terrassa i el Club Egar a les Pedritges i que ha acabat amb victòria de les ratllades per 0 a 1. Tot i això, el resultat ha estat injust pels mèrits realitzats pel conjunt vermell, el que li ha faltat major efectivitat en atac. No han transformat cap dels nou penals còrners, mentre que l'Egara, l'únic de tot el partit, ha marcat en el minut 16 mitjançant Carola Salvatella. El Terrassa ho ha seguit intentant, però la falta de punteria, les aturades de Mariona Giravent i les intervencions de la defensa de l'Egara sota pals han evitat que les locals sumessin un punt. Hem tingut nou penaltis a favor i no n'hem marcat cap i a la segona part elles no ens han arribat ni a l'àrea. I nosaltres hem atacat, hem atacat, hem atacat, però bueno, al final els porters juguen, la Mariona ha fet un partidàs i ells han defensat bé. Al final pues, ha sigut per un detall, un detall que tampoc eh, tampoc esperava un retall, esperava més goles, eh, la veritat, perquè tenen molt talent individualment aquest equip de Terrassa i poden romper i poden fer, hem vist avui, que ens han fet sofrir en la nostra àrea. Amb aquest triomf, el conjunt d'Andrew Wilson es consolida al quart lloc, mentre que l'equip de Ferran dia és sisè i no té encara garantida la classificació per la Copa de la Reina. Qui té complicat per accedir al torneig del CAO és l'Atlètic, penúltim classificat, després de perdre per 1 a 3 amb la Reial Societat a Cansales. Tot i el bon partit de les groc i negres, les dones Tiarres han tret profit de la seva major experiència. Elisabeta Pachela ha posat per davant el seu equip en aprofitar un refús en curt de la portera local. A la represa, Virgínia González, en un contracop, ha fet el 0 a 2. Cristina Escudé ha retallat distàncies per l'Atlètic, però Patricia Maranya, de penal, ha acabat sentenciant el partit. Ha sigut un dels millors partits de la temporada del nostre equip. Sí que és veritat que al principi, el primer quart, hem començat molt adormits. La Real Societat és un equip que pressiona molt fort, i d'aquí ha vingut el seu gol, però després l'equip s'ha anat recuperant, hem anat guanyant confiança, jo penso que el segon, el tercer i el quart-quart han sigut completament nostres, hem tingut tancat l'equip contrari, hem jugat molt millor que elles, i jo penso que hauria estat just doncs, treure algun puntet, si no la victòria, l'empat seguríssim. Diumenge vinent, l'última jornada de la primera volta. En joc, la classificació per la Copa de la Reina. I en Waterpolo, vuitena victòria consecutiva de la connotació Terrassa per consolidar-se segon. Els agarens han guanyat el Conatació Barcelona per 7 a 4 a l'àrea olímpica en un partit que els de Didac Covacho han controlat en tot moment. La propera jornada serà l'última abans de l'aturada nadalenca. El Club Natació Terrassa, des de la derrota contra l'Atlètic Barcelonet a la primera jornada, compta els partits amb victòries. Aquest dissabte ha sumat ja la vuitena consecutiva que li permet mantenir distàncies amb el Sabadell en la lluita per la segona posició. La víctima aquest cop ha estat un combatiu Club Natació Barcelona que amb prou feines, però, ha pogut inquietar el Terrassa, molt segur de les seves possibilitats. I això que els visitants s'han avançat al marcador. L'equip de Didac Covacho ha reaccionat de seguida i ha remuntat amb tres gols consecutius. El Barcelona aconseguiria retallar distàncies i guanyar el segon quart amb 3 a 2 al marcador. En el segon i el tercer període, el Terrassa ha ampliat l'avantatge amb dos gols més, fins a aconseguir un marge que donava tranquil·litat per afrontar l'últim període, que acabaria amb el 7-4 definitiu. Estan competint molt bé, eh, sobretot a casa, els partits importants, ja hem arribat directes, els hem tingut aquí a casa i, i els hem tret tots els partits, els hem tret bé, han sigut partits molt igualats, però bueno, ja, ja d'això es tracta, no? i de moment ara bueno, continuem segons, bueno, doncs hem d'aprofitar, no? hem d'anar carregant la motxilla de, de, dels, dels punts aquests per quan per quan vingui tot el contrari, però bé, bueno, hem d'intentar que no, seguim aquesta línia. Ser un rival probablement molt directe i sabent-hi que havia empatat amb el Sabadell la setmana passada i avui podíem donar un cop a la Lliga en aquesta segona posició bastant important. Llavors, sabent de la importància del partit, hem demostrat que, que, estàvem, que estem on hem d'estar. El proper dissabte, el Clumatació Terrassa visita una piscina a priori assequible, la del Baterpolo Navarra. Serà l'últim partit abans de l'aturada nadalenca. Acabem amb bàsquet. En el marc del primer campus IB Coach, la JET i el Sant Pere han unit esforços en una iniciativa conjunta que vol tenir continuïtat. En aquesta primera experiència han participat jugadors d'un equip i entrenadors de l'altre amb l'objectiu que els joves esportistes puguin perfeccionar la seva tècnica. Primera experiència de col·laboració entre dos clubs de bàsquet de Terrassa. La JET, la Joventut Esportiva Terrassa i el Sant Pere s'han unit per un cap de setmana en el primer campus IB Coach amb l'objectiu que els joves esportistes puguin perfeccionar la seva tècnica en el joc. D'aquesta manera, els jugadors del Sant Pere han pogut comptar amb l'assessorament dels entrenadors de la JET. La voluntat és que aquesta primera trobada sigui només un punt d'inici per a moltes més col·laboracions. Crec que la col·laboració ha de ser per millorar el bàsquet de la ciutat, tal com diu el Marc. Eh, aquesta és la primera, la primera activitat que fem conjunta i esperem que no sigui l'última i per, la, per, per que ens sembla no serà l'última. Pensem que, que pot tenir eh, molt futur aquesta, aquesta vinculació, però també convidem a tots els altres clubs de la ciutat a que puguem fer coses plegats pel bé del bàsquet. És a dir, si competim entre nosaltres, algú perdrà. En canvi, si col·laborem entre nosaltres, creiem que qui en sortirà guanyant és el bàsquet. El tir, la rapidesa, el vot, els canvis de ritme, són només algunes de les accions que els jugadors i jugadores han pogut practicar. Els entrenaments normals no especifiquen tant, diuen voteu fora, o... però no diuen en quines parts tenim d'acabar el vot o en què tenim de fer-ho, sap? Aquí ens ajuden a perfeccionar més la tècnica. És sumar per l'esport i en aquest cas a intentar aconseguir no que un jugador o una jugadora estigui en un club o l'altre, sinó que un jugador o jugadora de Terrassa faci bàsquet i no faci un altre esport, sinó que faci el bàsquet, que és el que ens agrada a tots. Tant la JET, íntegrament formada per equips femenins, com el Sant Pere, que competeix majoritàriament en categories masculines, esperen seguir teixent vincles entre ells perquè la pilota no deixi d'entrar a la cistella. A Sant Cugat, el barri de Volpulleres, ha escalfat motors per al Nadal. El bosc d'aquesta zona ha acollit aquest diumenge una cacera de tions, on la il·lusió ha arribat a la canalla. Un total de 60 famílies ha participat aquest dissabte en la cacera de tions que ha organitzat l'Associació de Veïns de Volpulleres al bosc del barri per celebrar l'arribada del Nadal. Cada grup de participants ha hagut de trobar el seu tio particular, que anava acompanyat d'una fotografia dels membres de la família i el seu nom amb l'ajuda d'un mapa de la zona. L'activitat ha reunit a pares, mares i fills en un mateix objectiu, però adreçada principalment als més petits de la casa, que han gaudit molt d'aquesta experiència. M'agradaria que cagués un gosset, eh? com ho dius? Que cagaria un gosset. Un de, gosset. de broma. De broma. Ah. <laughs> jo, jo quiero que me tenga un llavot. L'activitat ha estat organitzada per l'Associació de Veïns de Volpelleres i ha volgut reivindicar el bosc com a zona verda del barri. A més, ha estat el primer cop que han organitzat una activitat per Nadal. Veiem quines eren les tradicions del barri, que fa, des de fa anys ja molts veïns o individualment o en petits grups ja fèiem la, la, diguem, la cacera de, de, tions que veníem al bosc a buscar el tió, li donaven de menjar i acabaven fent després doncs, el, el tió de Nadal, no? fent-lo cagar el Nadal. Doncs, en torno a aquesta temàtica, en hem, hem, organitzat diguem, el que l'hem anomenat el Nadal a Volpalleres, que comença avui amb la, la cacera de tions. Dissabte que ve es farà una xocolatada a la plaça dels Rebessaires i es farà cagar un tió més gran amb tots els que a la cacera de tions a dos quarts d'onze. També es realitzarà un taller de manualitats per construir tions. Prodis torna a celebrar el Nadal representant els pastorets. Prop de 25 persones del Centre de Paràlisi Cerebral han interpretat sobre l'escenari del teatre principal la popular obra teatral nadalenca aquest passat divendres. La bona acollida de la passada edició, tant per part del públic com dels mateixos actors i actrius, ha fet que aquest any es repeteixi l'adaptació de Prodis del text de Folk i Torres. L'equip ha preparat la representació ha necessitat mesos per adaptar el guió, crear els decorats o enregistrar les gravacions de música i veu que s'utilitzen. El Costa és el seu pare. és el Nadal a casa, una iniciativa solidària engegada per Òmnium Cultural Sant Cugat, fa una dècada, s'ha celebrat aquest dissabte al monestir de la ciutat. Unes 150 persones s'han reunit per escoltar el poema de Nadal de Sagarra i altres obres d'autors catalans relacionats amb les festes nadalenques. La tradicional lectura del poema de Nadal de Josep Maria de Sagarra, Nadal a casa, ha celebrat aquest dissabte 10 anys amb una nova aposta per la tradició i la solidaritat. En aquesta edició s'han llegit poemes d'altres autors catalans que han escrit també sobre el tema nadalenc. A més, la recaptació de les donacions dels assistents s'ha destinat a Càritas per ajudar els més necessitats. Totes les col·laboracions són bones perquè les necessitats són moltes i quan més col·laboració hi ha, més també podem ajudar els altres. Si no hi ha col·laboració, doncs estem més mangats d'aportacions que ens fa molta falta per poder anar cuidant aquesta gent que és necessitada. La cita a l'església del monestir ha plegat uns 150 assistents i ha tingut la col·laboració dels infants de l'Escola Fusió i de les corals d'adults del Club Montanyany i de l'Ateneu i ha estat organitzada per Òmnium Cultural. Òmnium Cultural eh, se'n congratula de poder seguir en la seva tasca de donar a conèixer un element important de la cultura del país com és la tradició de l'Eca amb la música i amb la poesia. La poesia, les Nadales i els cants tradicionals d'infants i adults han introduït la ciutat a la celebració de les festes de Nadal. D'aquí a dos dies arriba a la cartellera l'última entrega de Star Wars, una de les sagues amb més fidels seguidors. Aquest cap de setmana, per arribar ben al dia amb tot l'argument, el casal popular L'Azur han visionat les set, set pel·lícules emeses fins al moment. Tot una proesa, tot una marató, tenint en compte les més de 10 hores que comporta veure-les totes. Aquest dimecres els fans podran gaudir als cinemes de l'última entrega, Row One. I acabem amb música. La soprano Bàrbara Hendrix ha actuat aquest diumenge a Sant Cugat amb un concert inspirat en la segregació racial als Estats Units. L'actuació de Hendrix ha estat la darrera del 48è Vol Dam Festival Internacional de Jazz de Barcelona d'aquesta temporada en aquest equipament de Sant Cugat. La soprano Bàrbara Hendrix ha transportat aquest diumenge al vespre un teatre auditori ple a l'època de la segregació racial als Estats Units. amb un programa carregat de blues, gospel i espirituals negres, Hendrix ha descrit la lluita dels esclaus per la llibertat al país nord-americà i el moviment pels drets civils liderats per Martin Luther King. Road to Freedom, que és com s'ha titulat el concert, ha estat la segona actuació de la cantana Sant Cugat, que s'ha mostrat molt contenta de tornar a ser a la ciutat. To Road to Freedom amb Matías Algotson al piano i Ulf Englund a la guitarra, la considerada gran dama de l'òpera, també interpretat himnes com Down in Mississippi i Dark Was the Night. L'actuació de Hendrix ha estat l'última del 48è Bolldam Festival Internacional de Jazz de Barcelona d'aquesta temporada a l'equipament Sant Cugatenc. Marxem. Gràcies per la seva atenció. Més informació en properes edicions informatives. Que vagi molt bé bona tarda.